Arriba el temps de magazín. De seguida comencem, però una cosa, veuen aquesta roba? Els agrada? Pues hi ha les millors marques on les poden trobar. En Dimendi, en el carrer Major de Gandia. Allí trobaran el que necessiten. Roba d'home, de dona, més esport per a vestir. Les millors marques en Dimendi, en carrer Major de Gandia. Comencem. Agricultor, en AgroSaporti asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil el control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Què tal? Molt bona vesprada. Moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Els saludem, com és habitual, des de l'hotel and spa RH Bairen de primeríssima línia de la platja de Gandia. Ens encanta, vindre ací, és el nostre escenari habitual. Avui volem parlar d'una entitat que no és la primera vegada que en aquest espai es parla d'aquesta associació, però volem recuperar aquesta qüestió perquè acabem de complir el seu 25 aniversari. Associació Mosaic. El seu àmbit territorial d'actuació és la comarca, però va més enllà, perquè en ser una entitat considerada d'utilitat pública, des de Conselleria es deriven casos de persones que estan en risc d'exclusió social per diversos motius. Ara en parlarem. De fet, estan d'estrena, podríem dir, entre cometes, perquè a l'habitatge destinat als homes acaben d'estar habilitant un habitatge destinat a les dones. Homes amb problemes d'addicció i dones que estan en aquest risc d'exclusió social per diversos motius, com per exemple violència de gènere, entre d'altres. Anem a conèixer-los. Estem parlant de l'associació Mosaic de Gandia, que tenen moltes, moltes coses que contar-nos i ho fem, apropar-nos a aquesta entitat a través de les persones que ja ens acompanyen i passi a presentar-los. L'actual president de l'associació Mosaic en Gandia, José Juan López. José Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. I has vingut acompanyat per l'actual secretària, Anna Peiro. Anna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, abans de res, gràcies per acompanyar-nos. Tenim moltes coses que parlar per a posar-nos al dia de la vostra entitat, perquè la veritat esteu 25 anys. Donen per a molt. José Juan, tu estàs de president fa 4-5 anys. El teu contacte amb Mosaic arranca abans o per què? Quins són els motius que t'unis a Mosaic? Sí, bueno, la meva dona va estar treballant en Mosaic, va estar treballant en Mosaic i coneixíem el recurs. I em vaig involucrar en fer... vam fer una exposició fa 4 anys, una cosa així, una exposició fotogràfica dels usuaris, de com era la vivenda, i ahir va ser la primera toma de contacte, diguem. I en el teu cas, Anna, perquè anem a aprofitar la teua figura, la teua experiència, perquè eres secretària, però has passat, vas arrencar amb Mosaic com a voluntària. Com a voluntària. Per quin motiu? Vaig acabar la carrera de psicologia, vaig acabar les pràctiques
i em va interessar el món de les addiccions. I bueno, vaig fer les pràctiques en una residència en el que venien moltes persones de les que estaven allí, o sea, que havien arribat allí, havien arribat per el tema de les addiccions, i vaig pensar pues, que n'hi havia molta feina per fer per a que aquestes persones no arribaren hasta ahí. Vaig buscar, vaig trobar l'associació Mosaic i vaig dir, pues, allà voy. I d'aquesta forma vaig conèixer Mosaic. Clar, havies dit que hi havia moltes coses que fer per a, abans de que arribaren, és a dir, la prevenció. Exacte. No? És fonamental en aquests casos. Des de luego. Les persones que estan en Mosaic ja han desenvolupat el seu, pues, una addicció, però n'hi ha molt que fer per a que no tinguin que acabar o no tinguin la possibilitat d'acabar en una residència, sinó que es puguen abans recuperar i es puguen integrar en la societat, que puguen recuperar la seva vida. I per això està Mosaic, això és la finalitat de Mosaic, ajudar a les persones a que tinguin l'oportunitat de reprendre la seva vida. Clar, estem parlant, la qüestió, Anna, José Juan, d'una qüestió important, però complicada, perquè estem parlant d'una ajuda que es presta, però que la persona que ha de rebre aquesta ajuda ha d'estar disposada a rebre aquesta ajuda. Exacte. És una qüestió complicada, tot i que són casos que vos deriven de conselleria, que ja, això ja és una garantia de que aquesta persona busca ajuda. Però no tots volen aquesta ajuda, estan disposats a rebre-la, no? Aquestes persones estan sent tractades per la UCA, per la Unitat de Conductes Addictives o per la Unitat d'Alcoologia, i ahir ja estan demostrant que tenen la seva voluntat de reprendre la seva vida, deixant a banda totes les seves addiccions. I d'aquesta forma entren en el Mosaic, de forma voluntària, i perquè necessiten eixir del seu entorn i entrar en un altre net, en tots els cuidados que es necessiten per a poder eixir i tots els suports que necessiten. Clar. És una manera de trencar en tot. De trencar en tot l'ambient, diguem, tòxic que pots haver tingut quan has creat aquesta addicció, clar, les amistats, en general, la gent en la que t'has relacionat, moltes vegades són gent addicta també, i són gent que de la que tu no te pots, diguem, no te pots escapar d'aquest ambient. Entonces, si estàs en casa, pues te pots, entonces, en un puesto com la vivenda estàs supercontrolat, i trenques i se... És així, és que no només és la substància, és tot l'entorn que es crea al voltant d'aquesta substància. Clar, trencar aquest entorn és complicat, però això és fonamental, el que acabes de dir en aquest cas, José Juan, aquesta vivenda, ara en parlarem, no? del treball últim que esteu fent en aquesta vivenda destinada a dones, però ja disposeu des de fa uns anys, no?, d'aquesta vivenda destinada a homes, que precisament és trencar, no?, crear-nos un nou entorn més saludable, més net, com acabes de dir. Ja fa temps, no?, que es disposa d'aquesta vivenda, i com es treballa, no?, i quina capacitat té, un límit de... La vivenda crec que és de 2007, una cosa així. Esta és sessió de l'Ajuntament de Gandia. Perdona, ja no sé què m'has preguntat. La vivenda dels homes, que porta des del 2007. Des del 2007. Estic parlant d'uns 15 anys en funcionament. Sí, més o menys. Està cedit per l'Ajuntament. Està cedit per l'Ajuntament. Té el seu cupo, diguem, per dir-ho així, són sis persones, homes, i el que estàveu comentant abans, el que fan és intentar... començar una nova vida. Tots els hàbits normals que puguis tindre en la teua vida, intentar tornar, perquè ho has trencat en tot. Quan tens una addicció, trenques en tot, diguem, i és l'addicció el que te... Clar. I ahí... te menja. Entonces, tens que fer... Des de fer el llit per el matí fins anar a fer la compra, bueno, durant les teràpies i tal, que ara explicarà Anna el que fa normalment i tal, però la vivenda és un poquet la rutina de fer una vida, d'intentar anar fent una vida normal. Sí, una dinàmica habitual. Una dinàmica habitual de qualsevol persona en les condicions, pues, habituals. No? N'hi ha un tope d'estar vivint en aquesta vivenda? S'estipula que en un temps mínim de no sé quin és aquest temps
ja han d'estar recuperats o tot depèn un poc de l'evolució de cada persona? Tot depèn de l'evolució de cada persona. Es marca que entre 12 i 18 mesos la persona pugui estar integrada altra volta en la societat, que es pugui fer la integració laboral també, però n'hi ha persones que es costa una miqueta més i n'hi ha persones que es costa una miqueta menys. Així és, depèn de cada persona. Sí. N'hi ha persones que es queden pel camí també i no arriben a tindre una recuperació i n'hi ha persones... És complicat, és que depèn de cada persona, és tan personal el... La recuperació. Tema, sí. I comentava José Juan, aquestes teràpies, entre la rutina diària, aquesta dinàmica, aquesta quotidianitat, clar, han de seguir una pauta de teràpia. Sí, aquestes persones que acudeixen a Mosaic, conforme he dit antes, acudeixen, tenen la seva pauta mèdica i farmacològica marcada per la UCA, per la Unitat de Conductes Addictives i per la Unitat d'Arcologia, i a banda van als grups de Projecte Home. Llavors, allà es passen tot el matí, de dilluns a divendres, i després allà fan... els grups que hi facin, pues, entrenen habilitats socials, entre altres coses, també tenen la seva psicòloga. Fan tallers, també fan esport, uns dies fan esport. Exacte, molt important. I després per les vespres en Mosaic pues, també tenen alguns talleres, també tenen un taller d'igualtat, de gènere. Perquè, fan ioga també. Sí, també fan ioga. Sí, fan moltes coses. La teràpia és més que redora, no més que completa, tot en diversos àmbits. A veure, la vivenda són 24 hores. Sí, n'hi ha que plenar-les. N'hi ha que omplir aquestes 24 hores. Comentar la inserció laboral. Jo no sé, clar, la societat en la que vivim estem plens de prejudicis. Sí. Jo sé, en aquesta inserció laboral, si alguna empresa, no sé si heu tingut aquesta experiència, o afortunadament no, quan s'assabenta d'on ve aquesta persona que busca el treball, tanca les portes directament, això existeix també. Existeix, però no entrem en una empresa dient, mira, aquesta persona està vivint en l'associació Mosaic. Això és algo que la persona pot dir o no, però és algo tan íntim. Sí. Que obrir-te de primeres en una entrevista o en qualsevol lloc així, pues, no ho solen dir, la veritat. Continua aquest estigma. També n'hi ha que tindre... I inclús l'autoestigma. Això. També n'hi ha que tindre en compte que al ser una vivenda de 6 persones i el procés ser 12, 18 o inclús en algunes persones un poc més, diguem que no estem tots els dies integrant i tal, i sempre se busca lo millor un poc de complicitat en l'empresa a la que vas, sabent que és una empresa solidària i que té sensibilitat en aquest sentit, sí. I que el pas i de que vas a treballar, pues que no tinga ningú problema en aquest sentit. Bueno, a veure, quan vas a integrar a una persona laboralment, antes porta una preparació. Clar, no és entrar avui en Mosaic i la setmana que ve se'm va a buscar feina, és una faena ben llarga. Aquesta persona té que estar segura de si mateixa de com va relacionar-se, perquè n'hi ha vegades que estan perdut la forma de relacionar-se sana. Sí. Jo no sé, en el vostre cas, José Juan i Anna, ja a títol personal, si tota aquesta experiència que teniu en Mosaic, perquè per davant de vosaltres passaran casos mil i de diferents perfils, vos ha servit per a sorprendre-vos de la capacitat de recuperació que té l'ésser humà, tenim les persones. Suposa que també, a la contra, moments d'afonar-se, moments de no poder tirar avant i dir no vull quixir, però sorpreses agradables, suposa que més d'una, no? En la vostra agradables? Experiència. Moltes. Moltes. Sí. Quan veus una persona que... A veure, per suport, n'hi ha moments de tot tipus i totes les persones que passen per Mosaic tenen seus alts i altibajos, sí, clar. Però sí, quan és una persona que collins, és que plena, no? Pues quan et diuen que bé estic, ara sí que comencé a ser jo altra volta, ara comencé a connectar en mi mateix altra volta, és
És molt gratificant. Tenim un cas ara d'una persona que ha fet un tractament postllarg de lo que li corresponia i s'ha integrat i està treballant. És una persona que no és d'ací tampoc, que és de lluny, per circumstàncies, i està treballant. I bueno, és bestial. És bestial i és molt dur. Això ho tenim ahir. Les addiccions és una cosa supercorrent, sí. I les tenim supernormalitzades. Ho sabem tots el que fem i el que deixem de fer. Però quan veus les persones que arriben a tocar fondo i veus la seva evolució i quan arriben com aquesta persona a canviar completament la seva vida, perquè has conegut des del principi, hasta que ara ja està integrat en la societat. Uh-huh. És una passada, és bestial. Ah. I quan et trobes per carrer i ja fa anys que n'hi si de mosaic, és molt guai, que hi ha la pell de gallina. Una segona família, no? Sí, aquestes connexions, i suposo que per part d'ells l'agraïment serà ja sí, de les seves famílies. Anem a dir això també, anem a treure el tema de les famílies. Molt important. Perquè clar, vosaltres teniu que treballar en aquestes persones en addicció o en risc d'exclusió social, però aquestes persones al voltant tenen una família, les quals també heu de treballar, entre cometes. Exacte. En aquestes persones, en aquestes famílies s'ha de treballar. Hi ha vegades que la família no està, sí està, però ja no. Ah-ha. Perquè ja han passat tant que arriben un moment que ja no... No volen saber res. Clar, no és que no vulguin saber res, és que no poden més. Yeah. Perquè és molt dura l'addicció. I bueno, pues entonces el treball està un poc en tornar a connectar en aquestes famílies. Uh-huh. I aconseguir això, bueno, jo me'n recordo un cas, bueno, molt bonic, no vaig a contar-lo, però molt bonic. Que es va aconseguir que tornara a tindre contacte amb el seu uh-huh. fill, que feia anys que no tenien contacte per este mateix tema de les addiccions i tot el que li havia portat l'entorn de les addiccions, i tornar a fer aquesta connexió, que trencaran aquestes pors de va juzgar-me el meu fill, no va entendre per què he estat ausent tot aquest temps. O sea, va ser molt bonic. I a dia d'avui quan me'l trobo és... Recupero persones i uniu famílies. Sí. En millors dels casos. També. Però el que estàvem dient... És que és el veí, un cosí que tens, o sea, és el voltant d'un entorn no corrent, ahí està, l'addicció està ahí. Sí. Lo que està dient Anna és que a lo millor n'hi ha persones que la família li ha dit, pues, lo siento, pero te vas de casa perquè això ja és insoportable, sí. Lo que li ha fet. Lo que li ha fet patir a la família, bueno, lo que patís a esa persona, perquè només el que ho patís ho sap. Sí, si esa persona arrastra tota la... Si esa persona té una addicció i té uns problemes, pues tots tenim problemes i sabem quines són els motius. Però clar, les famílies hi ha moltes vegades que diuen és que jo això ja no puc suportar més perquè tinc un altre fill. L'entorn familiar, tota la gent està patint això perquè són moltes, i a lo millor o l'han tirat de casa o lo de... I són decisions no fàcils, molt dures per part de la família. No, això és l'últim. És l'últim i molta gent a lo millor pot ser que... És dur el que vaig a dir. S'allargue molt el tema perquè no tenen la... És que tu com vas a dir-li al teu fill, vés-te'n de casa perquè no pots suportar més esta... Sí. Però és curiós, al final les famílies estan ahí i són part superimportant de la recuperació de la persona. Molt, molt important. Educadores socials, psicòloga, integrador social, són els actuals perfils que treballen en Mosaic, veritat? Sí, però no sóc jo la psicòloga de Mosaic. N'hi ha una altra, jo sóc voluntària en la junta directiva i l'altra psicòloga que està acabada de contractar per la nova vivenda. Pues jo crec que tenim un equip supercomplet. Sí. Sí. També és el que ens marca ara l'obrir. Bueno, ja el teníem, ja diguem que el teníem. Però ara el que ens marca la conselleria per a poder obrir aquesta vivenda és tindre dos integradors? Tenim un integrador, una psicòloga i tres educadors socials. Estem parlant de la conselleria d'Igualtat i Integració i estem parlant d'aquesta vivenda que encara no està en marxa.
Esteu condicionant-la... No s'han derivat encara persones, però està ahí. Ja. Està ahí. Parlem de dones, en aquest cas, en risc d'exclusió social. Sí. Així com els homes, per aquestes addiccions, en el cas de dones són en risc d'exclusió social. S'amplia. Per un dels casos de les raons és per violència de gènere, però n'hi ha d'altres. Sí, no? N'hi ha infinites. Mm. I ahir, en aquest cas, també hi ha una limitació, no sé si són 5 o 6... Per a 5 persones. 5. I en aquest cas és un pis que esteu condicionat, que era, va ser cedit en el seu moment a la entitat, i d'ací no res, estarà ja en marxa, suposo que queden moltes... no res, llevar les pegatinetes de... i posar-se ja en marxa. De fet, en el sentit d'obrir Alba, estem supercontents perquè... Alba és el nom de la Vivienda Perdido. Sí, estem sí. contentíssims perquè jo me'n recordo quan parlava en el anterior president, que me va dir, pues mira, tu podries implicar-te i tal, i no sé què i tal, perquè jo vull deixar-lo. I me diu, ostres, tenim l'espinita ahí de Alba, no? De la Vivienda de Dones, a veure si se pot obrir i tal. I és quan ens vam presentar en l'assemblea la Junta Directiva Nova, dic, pues bueno, un dels objectius eren tal, qual i pasqual i obrir la Vivienda Alba. Ja està ahí. I bueno, mos ha costat, però... Sí, ha costat, però bueno, ja està, sí. Es queda ja poc de temps, estem ja en la recta final, rectíssima final del programa. Voluntariat. T'he presentat, Anna, tu vas començar com a voluntària en el Mosaic, en l'entitat. És fonamental, i des d'ací fem una crida a aquelles persones que vulguin, per el motiu que siga, per un o per altre, formar part del vostre treball, del vostre equip, com a voluntaris, voluntàries. Hi ha una pàgina web, mosaicgandia.com, aquesta és la web, i n'hi ha un apartat específic dedicat a aquest perfil del voluntariat. Exacte. Que és fonamental per a vosaltres, no? Sí. Però... Bueno, Anna ho sap perquè ho ha patit en les seues... Sí, ja. Jo ho ha patit, ho ha disfrutat molt. Ho he dit mal. És ho ha experimentat. Ho ha experimentat. Mira si és important. El tema del voluntariat és molt important. Ella, per les seues característiques, era psicòloga, aportava tot el que podia aportar. N'hi ha gent que es queda a dormir i aporta això, n'hi ha acompanyaments... El cas de la junta directiva d'ara, nosaltres posem els nostres recursos perquè la junta directiva no està dins de Mosaic a modo d'empleats. No? Sí. Nosaltres, pues, és això, altruista també, voluntari, igual que tots els voluntaris. Entonces, cada un posa lo seu. Sí, que la seva tasca. No fa falta tindre ninguna formació específica per a ser voluntària. Que no tens que ser res i vindre a fer teràpia. No, voluntari pot vindre qui vulga a fer el que li apetisca. I cadascú aporta el que sap i el que vol i el que té temps i el que pot. És que l'acompanyament pot ser... O sigui, una forma de voluntariat és fer un acompanyament en cap de setmana d'unes horetes o fer una manualitat o passar un temps agradable, xerrar. I anar a passejar, exacte, és algo tan senzill com escoltant, xerrar. Escoltant, i a lo millor que t'escolten. Sí, sí. Esa integració social, el ser humà de la societat, no? Exacte. Dibuixant, xerrant, fent un cafè, passejant... Jugant a cartes. Mirant la tele, jugant a cartes. Ara fan també tornejos de com es diu en valencià, escacs. Ah, d'ajedrez. D'ajedrez i s'ho passen pipa. Sí. I a més és que tot això fa treballar el cap, que d'una altra manera, sí, més saludable. Més saludable, més sana. Sí. Doncs bé, tot això és molt important el que feu, i més quan uno depèn de recursos públics, d'ajudes. Bueno, l'Ajuntament de Gandia el teniu ahir, ha fet la seva aportació, però sé que heu passat moments més complicats. Però bé, sempre, com es diu, fa més qui vol que qui pot. I vosaltres jo sé que voleu, bona cosa, treballar. Exacte. Per les persones que ho necessiten. A més, a Vivienda ja veniu fet des de fa un temps, destinat a homes en aquestes situacions d'addicció, per ajudar-los a treure. I ara, a més, a Vivienda de Dones, Alba, havies dit el nom? Amb Alba, per a destinada a dones amb risc d'exclusió social, doncs bé, ajudar a qui ho necessita. Posem el punt final. Moltíssimes gràcies, Anna, José Juan, per acompanyar-nos. Enhorabona per aquests 25 anys, per molts més gràcies. Anys, perquè, malauradament, continuareu fent falta. Ojalà poguem dir
no hi ha gent a la que ajudar, però malauradament sí, això sí. Va continuar, però bueno, mentre hi ha entitats i persones com vosaltres, pues ahí estan, ajudant aquestes persones. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Fins una pròxima. A tu, Dani. Gràcies per la visibilització, que és important que aquestes coses es vegin. El que sol dir jo, la nostra raó de ser com a mitjà de comunicació, com a periodista, és parlar d'aquestes qüestions que formen part de la nostra realitat, que ens envolta del dia rere dia, i és important parlar de persones. Exacte. I sobretot quan ahir es barreja la part del voluntariat, pues és molt de mèrit. I això s'ha de reconèixer i hem de parlar de tot això. Moltes gràcies. Fins una pròxima. Ja ho saben, mosaicgandia.com. Aquesta és la web que espero que entren per a veure quin és el treball que realitzen tot l'equip d'aquestes persones, professionals, voluntariat, i que si a vostè, si a tu t'apeteix, pots formar part, ja ho han dit, Anne José Juan, que no fa falta tindre un perfil de formació professional concreta, sinó pues anar per a compartir el temps lliure amb aquestes persones que ho necessiten. Per nostra part, no res més. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i els esperem puntuals a la cita en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.